Jake, què feu en el mòbil? El dia tan bonic que fa. Nosaltres a la vostra edat sí que mos divertíem, Jake. Buah, és que a la vostra edat... Aquells pícnics a l'aire lliure. Felicità e tenersi per mano, andare lontano la felicità. Il tuo sguardo innocente. Quins pícnics, les festes que ens muntàvem. Però qui està parlant? Qué festes y qué festes. Los festivals que es pegaven. Però què collons parla, Jake? A la vostra edat esperem tindre més cap que vosaltres. Ja.